Ús de llistes. En aquest vídeo aprendreu a utilitzar les llistes per repetir operacions. Benvinguts de nou. Avui parlarem de les llistes. Les llistes són una nova estructura de dades que encara no heu treballat, però que veureu que té moltes similituds amb les cadenes. Tant les llistes com les cadenes són successions d'elements, l'únic és que en les cadenes aquests elements són caràcters. Una cadena es considera que és una successió de caràcters i una llista és una successió d'elements on aquests elements poden ser qualsevol cosa. Aleshores, normalment es treballa amb llistes d'elements del mateix tipus, llistes d'enters, llistes de cadenes, o llistes de llistes o llistes del que sigui, tot i que el Python també permet fer llistes amb elements heterogenis de diferents tipus. Aleshores, el programa que utilitzarem com a exemple és el programa de llegir dos nombres float, extreure la part decimal i mostrar la part decimal més gran. D'acord? Aleshores, aquest programa el teníeu fet amb cadenes, o suposem que el tenim fet amb cadenes, i l'objectiu d'aquest vídeo és mostrar-vos les possibilitats de les llistes arreglant aquest programa que és lleig i utilitzant les llistes per millorar-lo. Aleshores, el joc de proves és aquest aquí, per exemple, entre els elements 2 i 3, els dos la seva part decimal és 0, o sigui que la sortida ha de ser 0. En l'element 2.009 i el 0.1, la seva sortida ha de ser 1, perquè la part decimal 1 és més gran que la part decimal 009, d'acord? Aquest exemple, i el següent també, el que indica és que les dades s'han de tractar com a cadenes, perquè si ho tractessin com a enter, aquest número com a enter seria el 9 i seria més gran que l'1. D'acord? I per últim, un altre exemple del joc de proves. Aleshores, aquest programa està fet amb cadenes, doncs s'han de llegir els dos nombres per separat, s'ha de fer dues vegades el tractament del primer nombre primer i el del segon nombre després, i per últim s'ha d'aplicar l'algoritme del màxim, en aquest cas només de dos nombres. Aquest programa és lleig i a més, fixeu-vos que si volguéssim buscar el màxim de 3 nombres, hauríem d'afegir aquest bloc una tercera vegada i hauríem de modificar el màxim. Doncs les llistes ens permetran fer això de manera elegant i sobretot poder-ho repetir per la quantitat de nombres que vulgueu. Aleshores, d'entrada, el que farem és definir la quantitat de nombres, li direm n, i el següent serà, l'objectiu és posar tots aquests nombres individuals en una llista per poder-los tractar de forma col·lectiva. Doncs el primer que farem serà crear una llista. Aquesta llista li direm nombres, d'acord? I doncs, si volem guardar dos nombres, haurà de tenir dues posicions. Si en volem guardar 10, n'haurà de tenir 10. Aleshores, creem una llista d'una posició i la multiplicarem per la quantitat d'elements que voleu. Primera cosa, per què he escollit fer una llista amb la cadena buida i no fer una llista amb zeros, que potser seria el més habitual? Doncs perquè jo ja sé que el tipus de dades que utilitzaré són cadenes, doncs és millor que ja la llista d'entrada porta menys confusions si la llista d'entrada ja és del mateix tipus que utilitzarem després. Aleshores, aquí, ara el que s'ha de fer és llegir la llista, omplir la llista de les dades d'entrada. S'ha de recórrer tota la llista, amb la qual està clar que ha de ser un for, i com que el que volem fer és modificar la llista, ha de ser un for per posició. Si recorreu de manera natural, l'element es llegeix però no es modifica. És a dir, que utilitzarem el for per posició amb l'objecte range, d'acord? La llista té tamany n, doncs longitud n, doncs farem aquí, i aquí, doncs, què s'ha de fer? Doncs s'ha d'accedir indexant l'element serà nombres i la posició i l'únic que cal que feu és llegir amb input. D'acord?
Ja tenim la llista llegida, doncs ara el que caldrà és manipular. Evidentment, el primer objectiu que volem és no haver d'escriure dues vegades el mateix. Doncs amb aquest, el que tenim una única vegada, el de printar ho deixaré fora. Ara el pròxim pas serà modificar cada element de la llista. D'acord? Amb el qual també haurà de ser un for. Aquí hi ha el format. Incrementem tota la indentació i hem de tornar a recórrer la llista. Una altra vegada, què farem? A part de recórrer la llista, els elements els volem modificar o no? Sí, perquè l'objectiu és guardar només la part decimal. Doncs necessitem un altre for per posició, doncs tornem a escriure exactament el mateix, d'acord? I ara aquí el que haurem de fer és modificar el que abans era el nombre 1, ara no és el nombre 1, sinó que què serà? Serà de la llista de nombres la posició I, d'acord? Primer serà la 0 i després serà la 2. Doncs a tot arreu on utilitzàvem el nombre 1, doncs ho haurem de modificar per nombres de I. I aquí també. D'acord? Ara aquí, fins aquí, havíem modificat a decimals 1 teníem el valor del nombre I, però el que cal, espereu que si no s'executarà si té problemes d'indentació. Ara, al final el que cal és modificar la posició I de la llista, és a dir, al final el que cal fer és la posició nombres de I, donar-li el valor aquest que hem modificat, que en aquest cas es diu decimals 1. D'acord? De moment mirem que això funcioni i aquí el que farem és veure com és la llista de nombres. Aleshores, per fer que funcioni, permeteu-me que comenti això perquè no ens molesti a l'hora d'executar-ho. També aquí a la secció de format podeu comentar totes aquestes línies, d'acord? I ara, doncs, el que farem és executar aquests canvis que hem fet fins ara, a veure si ho hem fet bé. Si s'executa d'entrada i si fa el que volem després. Part decimal.pi. D'acord? Per exemple, no sé, el 2. I el 2.009. D'acord? Fixeu-vos que sí, que fins ara la llista s'ha modificat i ha tingut els nombres que volíem. Anem a fer el següent, que és buscar el màxim. Perdoneu que... O sigui, traiem els comentaris, on comment lines, i aquí apliquem l'algoritme del màxim, d'acord? Poden ser, és a dir, en aquest cas tots són positius, doncs començarem, per exemple, posarem el nombre 0 com a màxim. No, perquè, posarem la cadena buida com a màxim perquè són cadenes i aplicarem aquí l'algoritme del màxim. Aleshores, en aquest cas, cal que ho recorrem com a... Haurem de modificar la llista, no cal que la modifiquem, la recorrerem per tots els elements, doncs podem recórrer de manera natural. Acostumeu-vos a... Això també, ja el posaré. Acostumeu-vos a diferenciar els noms dels variables. Si aquí he posat una I perquè mentalment tingueu la idea de que és un enter, perquè la funció range us proporcionarà enters. En canvi, quan recorreu una llista, millor si poseu element, perquè així ja no us vindrà al cap la idea de que això és un nombre enter, sinó que ja pensareu que és un element del tipus de la llista. Aleshores, l'algoritme del màxim, que és el que us he de demanar,
Doncs, si l'element és més gran que el màxim, recordeu que estem definint la relació d'igualtat de més gran com a cadenes, la relació d'ordre estem utilitzant la de cadenes, doncs direm que el màxim és igual a l'element. D'acord? I a l'element. Aquí se m'ha colat. I al final, doncs, mostrarem el màxim. D'acord? Bueno, ja està. Comprovem que funciona. Gravem, tornem aquí. Pues no. Vale, m'he deixat un igual. Tornem. I 2 i 3.44, vale, ens mostra i us mostra el màxim. I fixeu-vos que si ara modifiquem la n, per exemple posem 5, us buscarà el màxim de la part entera de 5 elements, el 3, el 4.5, el 5.003, el 6, el 4 i el 6. D'acord? La primera llista és amb totes les parts enteres i finalment us mostra el màxim. D'acord? Les llistes són una eina molt potent per poder repetir una mateixa operació a diferents tipus de dades moltes vegades sense podent-les tractar de manera col·lectiva i, per altra banda, de manera individual. Doncs fins al proper vídeo. Heu vist com utilitzar el tipus de dada